Gràcies per estar de nou amb, amb nosaltres. Eh, aquesta compareixença dels dimarts, eh, per donar comptes de les valoracions del grup de Catalunya Sí que es pot, avui la ja volem centrar en dos temes, per nosaltres molt importants. El primer, hem tingut avui una reunió de grup molt profitosa amb la gent de la Mesa Nacional pel Referèndum, eh, presidida per Joan Ignasi Helena, a la que han vingut una bona part dels membres del Pacte Nacional per Referèndum. La veritat és que ha estat una, una reunió molt profitosa amb el que hem constatat que en molt pocs dies el Pacte Nacional pel Referèndum ha aconseguit el suport de moltíssima gent a nivell de l'Estat, de moltíssima gent a nivell d'Europa i a nivell internacional, el que desmenteix aquesta idea que alguns volen imposar de que no tenim aliats a Espanya i Europa, en tenim i són molt importants, des de dirigents com Pablo Iglesias, Enigo Rejón, Alberto Garzón, la gent del Partit Nacionalista Basc, dirigents com la gent del Bloco Portuguès, gent del grup de l'Esquerra Verda Europea, gent del grup de l'Esquerra Unitària Europea, que posen de manifest que tenim un recorregut molt important, molt important, el Pacte Nacional pel Referèndum per aconseguir allò que és imprescindible perquè el referèndum es faci i tingui efectes polítics, que és aïllar l'estat espanyol i el Partit Popular d'aquesta situació d'absolut bloqueig i de negació a fer res. En aquest sentit, val la pena destacar que en aquests moments tenim el nostre company Ernest Hurtasson i el company Xavier Domènech a Brussel·les amb un acte important que crec que posarà encara més de manifest que hi ha un molt gran recorregut, un ampli recorregut a l'hora d'aconseguir suports europeus al Pacte Nacional pel Referèndum i a la seva declaració. Dir-los que Catalunya sí que es pot, de la manera que el conjunt de l'espai del que formem part s'està doncs, deixant la pell per aconseguir el màxim de suports possibles i ens sentim molt satisfets que la nostra gent, Espanya, Europa, Amèrica, estigui donant suport a la reivindicació del Pacte Nacional per Referèndum. Aquest és el camí i en aquest sentit volem una vegada més demanar a tots els firmants del Pacte Nacional de Referèndum que es deixin d'estratègies de plan B, que es deixin de gestos d'audàcia que dificulten moltíssim la funció dels que estem treballant per aconseguir el suport estatal i internacional a aquest referèndum. La segona qüestió de la que volia parlar, evidentment, és la notícia amb la que ens vam despertar ahir, que avui ha aparegut a la mesa del Parlament i també a la Junta de Portaveus, l'intent de Junts pel Sí de provocar de manera bastant irregular un canvi en el reglament del Parlament de Catalunya. Ens sembla una proposta absolutament descerebrada, que té uns components perillosos des d'un punt de vista democràtic, perquè comportaríem la possibilitat que es tramitessin lleis importants per la via de lectura única, és a dir, sense debat ni sense esmenes, i amb el que una majoria del Parlament de Catalunya pogués imposar-se sobre el conjunt del Parlament sense debat social i sense debat polític en lleis importants una vegada més volem insistir en aquesta qüestió i volem cridar l'atenció de Junts pel Sí de fins a quin punt està deteriorant amb el seu comportament el funcionament del Parlament de Catalunya. És evident que actuacions a l'estat espanyol ens ho posen difícil, és evident que actuacions a l'estat espanyol estan degradant la qualitat democràtica del nostre país, però des de Catalunya, des del Parlament de Catalunya, no podem contribuir ni per activa ni per passiva a aquesta degradació parlamentària. Cada vegada que Junts pel Sí intenta una astúcia, el que fa és donar un pas més amb la degradació del Parlament de Catalunya. És per això que ja els hi adelanto que nosaltres no només ens hem oposat a la seva tramitació, sinó que ens oposarem a que aquesta iniciativa tiri endavant. Una reforma del reglament requereix fer-se de manera sossegada, consensuada, amb un ampli suport, perquè en definitiva el reglament és les regles del joc de què tots ens hem dotat. I perdríem molt si després d'haver defensat el Parlament com a l'espai amb el que tothom pugui pronunciar-se lliurement amb les seves idees, algú degrada al Parlament amb aquest tipus d'iniciatives. Que a més a més d'avançar quedarien dins de l'àmbit del propi reglament, de la pròpia reforma, i sens dubte serien un risc de cara al futur. Nosaltres no avalarem de cap de les maneres i intentarem evitar de totes totes que, amb l'excusa de les astúcies, en lloc d'enganyar l'estat espanyol, es burli el poble de Catalunya i es degradi a aquest Parlament.